I vaig a buscar la tablet per començar la ruta, va? A veure. Va. A veure, situem-nos. On és el parc de la Nosaltres estem aquí. I ara si anem cap aquí veurem el punt 1. Benvinguts al segle XIV. Soc en Pere. I ara què hem de fer? Ara és un joc. 12.000 sous. I ja està. I ara què hem Val, de fer? ja hem passat la primera prova, hem d'anar a buscar la segona. Cap a on? Cap a dins del parc? Mira, ja és aquí. Ui, tal. Pere. Hem d'anar obrint i tancant Exacte. Hi ha aixetes, sí. Ah, mira, ja està. Ah, les fa girar, Ara. les fa girar i es tanquen. Tens que fer la forma d'això. Busca el punt 3. Ja estem. Ara has de mirar el mapa, no? Sí. Vale, hem d'anar cap allà, doncs ara hem d'anar a buscar les bicis. Sí. El 21 de febrer de 1345, després que el bisbe de Vic, Galzeran s'acosta, excomuniqués la ciutat. Mira com gira. Aigua i talla cau aigua. Sí, mira. Sí. Ja hem Sí, acabat mira. la prova. Vale. Anem a la quarta, va. Anem Sí, a la va. quarta. Per fi, heu aconseguit reunir els 3 pergamins desapareguts i hem avançat com a ciutat industrial. A través del vostre viatge en el temps i amb la vostra immillorable ajuda, Va, perquè mira, Aigua i talla. Bon dia, quina passada. com guai, això de la realitat augmentada. Oi que sí? Ara potser ens ofegarem nosaltres. Sí, home. Sí.